Lluïsos és una part molt important de la història de Gràcia. Lluïsos és una entitat amb gairebé 160 anys de vida, en aquests moments amb, un, amb més de 1.200 socis i amb, una, amb un entorn de famílies de més de 800 famílies. Què fem a Lluïsos? Fem tot tipus d'activitats, fem les activitats que els nostres socis i sòcies volen fer. Centres de Gràcia és un edifici antic, era, era eh? un edifici que, que tenia uns dèficits estructurals i, i de seguretat molt importants i per tant estàvem fora de la normativa. entitats com Lluïsos fem una feina que és imprescindible i i no la substitueix ningú, per tant l'hem de seguir fent, per tant hem de, hem de tenir uns espais, hem de tenir uns equipaments que estiguin adequats, eh, ha sigut complicat, ha sigut difícil, perquè reubicar 1.200 persones més 350 persones que venen a fer uns tallers al matí, l'organització de tot això ha sigut un, un pas molt difícil i finalment un trasllat. No? Hem, hem hagut de buidar una casa que feia més de feia 150 anys que no es buidava no? d'alguna manera i, i que ens hem hagut de despendre segurament de molta coses i comencen finalment unes obres i comencen amb un enderroc Estem veient com la història de Lluísus es fon, no? Es, eh, amb les parets, amb aquella pols que fa que fa la runa s'en va, no? I i hem de viure un dol, estem perdent la la casa nostra, la casa que durant més de 150 anys ens ha acollit i que molta gent hi ha treballat per fer-la créixer i, i ens desapareix, no? Però després veiem que D'aquí un any, escassament un any, podrem tenir uns nous lluïsos i que seran els millors lluïsos que podem oferir als nostres associats.